Sì, 4 per grande e 3 per giovane. Hola. ¿Cómo non porto via. Ho sentit. Sí. Ja voleu començar. Sí. I sortir això vermell. Quan sortir això vermell és que si graves. Sí, ja està. Per deixar de gravar, tornes... Fallo, ho darrere de tot. Entens? És un fallo, ho darrere de tot. Sí. Com va? Va bé.
Siya ng goma. Siya ng goma. Dani. Així, el Miquel, ara farà 5 anys. Miquel Àngel, perdó, sí. Farà 4. En un any I mig, però va com que la Esta nunca la desactivé. Sí, Juan. No comencen més partits aquí. Una campaña de seguidos. No guardo aquesta, no? No és aquest que són. Ah, no, és aquest. És aquest. És ideal. Tens bo. Un càstig per la resta. Tot tengo 5 minuts. Tots zero. Te lleva... Son varios que estáis en
Jugueu 20 20, he jugat 9 partits. Què ha passat, Jesús? Per una partida que heu jugat. Saps de veritat. Dius una i ja està. Primer subsecre local, que és en Miquel Pujol. Segon subsecre local és en Jaume Adrover. Primer subsecre no local, Valentín Jiménez. El segon local, Francesc Pomà. El primer local, Jaume Urgedor. El segon absolut, Miguel Mas. Bravo! Bravo! Els primers absoluts, Miquel Lledó. Podem fer una del grup de tots premiats, tots aquí, tots els premiats. Miquel Pujol ha guanyat, ho has vist? N'ha guanyat 0. Però fer una altra. Però em falta votar un. Votava un. No, jo vull anar ja amb altres. Freno adelante. Faz os frenos, ¿no? Sí. El freno, Saps que el fenòmeno que va comprar el seu quadre, no? És un fenòmeno, allò. És un fenòmeno. No, just et trobo, no donen molt de conversa, perquè si no te seràs millornau-la.
Vol dir algo? Vale. ¿Eh? Vale. Vale. ¿Han hecho varios por internet o no? Quin dus una? Tomeu. Ai, que? Seguiu la volta. Seguim la volta. Sí. Ho fet, havíeu altres? Basta.